Així dalt, no vegeu? Se preguntareu què li ha passat a Juanmi? Bé, us ho explicaré. Conegueu el conte d'Alícia en el País de les Meravelles? Sí? Algo semblant. M'he menjat una galeta i m'he quedat així. Per sort, tinc un altre sí. Vaig a provar, perquè diu que fa l'efecte contrari. Vaig a provar a veure si funciona. Per sort ha funcionat. M'estava ficant un poc nerviós de veure allà dalt. No sabia com anava a baixar. Bé, anem a l'important. El vídeo d'avui anem a fer una visita per 3 dels parcs naturals que tenim a la nostra comunitat. Un de Castelló, altre de València i altre d'Alacant. Començarem per el Parc Natural del Penyagolosa, situat a Castelló, on el pic més alt fa 1.814 metres i es troba entre les comarques de l'Alt Millars i l'Alcalatén. Disfruteu de les vistes. Espectaculars les vistes, Ixe paisatge d'interior, de muntanya tot nevat, una meravella. Bé, ara se'n venim a València i, com no, hem de fer una visita a la nostra albufera. Ja coneguem un munt de coses d'ella, per tant, sobre les paraules sols queda disfrutar-la i cuidar-la un muntó, val? L'Albufera de València. El Parc Natural de l'Albufera, amb 21.000 hectàrees de superfície, és un dels aiguamolls més importants d'Europa i un exemple de la interacció home-naturalesa. En aquest entorn de gran valor natural es poden diferenciar 3 ecosistemes. L'estany de l'Albufera, que dona nom al parc, és el cor d'aquest entorn natural. Té una superfície d'unes 2.100 hectàrees, quasi les mateixes que tota la ciutat de València. I quant diries que té de profunditat? De mitjana, apenes 1 metre. Rodejant l'estany trobem el segon ecosistema, format per la marjal i els seus camps d'arròs. Este cultiu és una activitat compatible amb la conservació de la naturalesa. Finalment, l'estany està separat del mar per la devesa, el tercer ecosistema de l'Albufera i un dels boscos costaners més valuosos del Mediterrani. Fa 1 milió d'anys estaries ara davall les aigües del mar.
L'Albufera és una porció de mar que va quedar aïllada per un dic d'arena en el qual va créixer el bosc de la Devesa. Actualment encara, l'estany es comunica amb la mar a través d'este cordó litoral per mitjà de 3 canals de desaigüe anomenats goles. Les goles del Pujol, el Perellonet i el Perelló regulen el nivell de les aigües de l'estany per mitjà de comportes que, al tancar-se, permeten la inundació dels camps d'arròs. A pesar del seu origen i de la seva connexió amb el mar, l'aigua de l'Albufera és dolça. Actualment es nodreix dels arrossars que la rodegen, que al seu torn reben l'aigua dels rius Xúquer i Túria. Al voltant de l'estany de l'Albufera es localitza un dels paisatges tradicionals més interessants del Mediterrani espanyol i una de les àrees de major valor ecològic de la península. No obstant això, este tresor de biodiversitat pateix la pressió de viure rodejat per una gran metròpoli de més d'1,5 milió d'habitants. Les seues aigües eutrofisades no li permeten aconseguir el seu verdader potencial ecològic. Per això els esforços per a protegir l'Albufera i per a millorar la qualitat i quantitat d'aigua que l'alimenta es veuen incrementats any rere any. Per últim, se n'anem a Alacant i anem a fer una visita a les Salines de Santa Pola, situades concretament a la comarca del Baix Vinalopó. Mireu i veureu que curiós.
Val, per acabar, sols m'agradaria recordar-vos algunes de les normes que hem de complir quan anem de visita a un parc natural. Les veiem en el tema anterior, però recordem 3 que jo considero que són molt importants. Primera norma. No contaminar el lloc de deixalles. O sigui, la basura, igual que va, pot tornar. 2. No molestar a la fauna i respectar la vegetació. O sigui, animalets i plantes, mirem-los i deixem-los. I per últim, no encendre cap tipus de foc. Val? Com vegeu tots els estius, a la televisió tenim moltes notícies desastroses d'incendis que arrasen parcs naturals preciosos que tenim tant a Espanya com a la nostra comunitat. Així és que jo crec que aquesta última cobra vital importància. Vinga, espero que us hagi agradat. Adéu!